L'Ateneu és un espai creatiu dedicat a intentar doncs, que joves amb necessitats educatives especials a Sabadell tinguin un acompanyament a través de l'art. L'art amb el que es vol educar aquests joves d'entre 5 i 18 anys, no només en coneixement, sinó també de manera i en una educació emocional. Avui coneixem millor la tasca que desenvolupen des de l'Ateneu de Sabadell. Ens acompanya a l'informatiu el codirector de l'Ateneu, l'Eloi Moya. Eloi, benvingut i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Gràcies, Eloi. Com neix la idea, com neix la iniciativa de l'Ateneu Sabadell? Un cas molt proper nostre, ens vam sensibilitzar molt amb aquesta situació perquè vam veure que era que es reproduïa en molts casos, no? D'unes persones que estaven, bueno, que tenien unes necessitats especials que estaven cobertes amb teràpia, hi havia molta oferta de teràpia, però hi havia per dir-ho així, no estava cobert tot el que és el lleure, tot l'espai aquest de treball de les emocions, la creativitat, no? I per tant, doncs, vam veure que això mancava en aquestes persones. Quina és la finalitat del projecte? Perquè parlàvem ara d'aquesta educació, no només en coneixement, sinó també emocional, oi? Entenc que és una mica el formar persones. Sí, nosaltres, no sé si és formar persones, evidentment estem en un marc així educatiu, no? Però la nostra idea és complementar la part de qualitat de vida d'una persona en la qual rep teràpies per unes necessitats especials que té, però per altra banda també ha de fomentar-se el lleure i tot el que és el desenvolupament personal de les seves emocions. No? I aquest és el nostre treball, no? Realment complementar tota aquesta part doncs, que qualsevol persona necessita, no? Tant una teràpia com un gaudir de la vida. No? Per què l'art, Eloi? Com ajuda l'art? Quines característiques té l'art que el fa doncs, un bon canal de transmissió d'aquesta sèrie de coneixements? Nosaltres a l'art entenem que és un mitjà fenomenal que transforma la societat en termes generals, no només en marcs de necessitats especials, sinó en general, no? L'art et parla, és un llenguatge. És un llenguatge per expressar emocions i, per tant, doncs, això clarament és un dels mitjans més potents que pot tindre una persona en el qual doncs, necessita altres formes d'expressió, no? I de poder gaudir, no? de les sensacions i les coses que té la vida. Per tant, també és una bona manera d'estimular, no? L'expressivitat, el que puguin doncs, transmetre, no? El que aquests joves, no? Tenen a dins que segurament doncs, no ho passen tot el bé que haurien de... Absolutament. Sí, hi ha una part que l'art és gestió de la creativitat, perquè tal com dius tu, doncs, bueno, són persones que en terços, com per dir-ho així, dins de la norma que està establerta a la societat, han de ser creatius per poder doncs, millorar la seva qualitat de vida. L'Ateneu de Sabadell, que va arrencar el passat mes de novembre, porta per tant uns mesos caminant, encara és d'hora, però com ha estat l'acollida del projecte aquí a la ciutat? L'acollida, nosaltres vam començar ja entrats al curs, per tant, l'acollida està, doncs, estem veient que és creixent, evidentment, la tendència és positiva, però també veiem que quan comences quan ha començat el curs, doncs les persones ja s'han matriculat i ja han fet totes les coses que tenien previstes al llarg de tot el curs aquest. Esperarem, doncs, que el següent any nosaltres puguem... avançar molt més ràpidament i ara doncs, anem fent un avanç progressiu, positiu, però és més lent del que nosaltres esperàvem. Al final també entenc que Eloi és un any d'aterrar el projecte, sí. De provar coses, no? De veure com funcionen allò sí. Que teníeu en ment, no? I posar-ho a la pràctica. Sí, és com diuen en castellà, no hay mal que por bien no venga. No? Nosaltres ens va molt bé doncs, per poder aterrar el projecte, per poder veure les necessitats, per poder engegar tot el que nosaltres tenim previst, que no només és l'art per als nens amb necessitats especials, sinó també l'esplai, el lleure, un casal social, el treball de grup de multifamília, perquè les famílies també, al final de comptes, també repercuteix tota aquesta situació, no? I doncs, que es puguin treballar, que puguin compartir, fer la xarxa. No? I tot això doncs, es va endegant a poc a poc. Quin tipus d'activitats? Ara parlaves d'algunes d'elles, de com funciona, no? L'Ateneu. Quin tipus d'activitats són les que dueu a terme amb aquests joves? Nosaltres, mira, hi ha dues diferències ara, que ve una mica amb el que dèiem. No? Ara estem endegant, ara engegant el que és totes les arts especialitzades que n'hi diem, que és música, teatre, dansa i arts plàstiques. I per altra banda tot el tema de la ludoteca. La ludoteca sí que l'hem oberta a tota persona i estem fent uns àmbits temàtics que són, per exemple, ara el contacontes, 45 minuts i després les parts social, que són quatre sales de ludoteca a la planta de dalt de Casa Tauler, que és on els infants o els joves poden anar combinant el seu moment de relaxació i sense tindre que estar en una cosa guiada.
Per què vau escollir la casa Tauler com a ubicació? Té algun motiu en especial? Sí, bueno, la casa Tauler nosaltres la vam escollir perquè nosaltres vam veure que la casa Tauler encaixava exactament a dins del projecte que nosaltres teníem ideat, no? La casa Tauler, bueno, ja ho sabeu, és una casa emblemàtica, modernista, maquíssima, estimulant només d'entrar-hi. Realment és un espai fabulós, de luxe per als nens, per tots els nens amb necessitats especials encara més, perquè quan nosaltres pensem en nens amb necessitats especials pensem en un espai només exclusiu per ells, i no. Nosaltres el que volíem és que s'integressin dins de la ciutat, fos una cosa molt ben projectada a la ciutat i amb un diàleg constant, no? I el fet de tindre una cafeteria en el qual pugui entrar gent i poder interlocutar amb tot el que és el projecte Ateneu, doncs el vam trobar clau. M'ha semblat interessant això que comentaves, Eloi. Per a tots els nens, no només nens amb necessitats educatives especials, també entenc que això forma part de la idea de normalitzar, no? També aquest públic, aquest col·lectiu. Sí, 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 sí. Nosaltres pensem una miqueta, parafrasejant el Cisa, no? La cançó és un espai per tothom. Aleshores, doncs, és un espai per tothom. La part de la ludoteca nosaltres creiem que l'ha de gaudir tota la ciutat, com l'espai de la cafeteria i com tot el que es pugui, no? Aleshores, doncs, estem aquí, sí, sí. Parlaves abans també de les famílies, això és un suport, però també requereix, no?, de la seva participació. No és una cosa que se'n puguin desentendre, al final la família, ho comentava també l'Eloi, és part fonamental del desenvolupament d'aquests nens i nenes, d'aquests joves. Com hi participen també en tot plegat? És una cosa que és el que estem començant a treballar ara, intentarem doncs establir vincles. Aquí hi ha molts suports, primer de tot amb les xarxes d'entitats de Sabadell, que estem treballant amb Xaloc, ara tenim doncs pràctiques a la cafeteria de nens que estan fent els mòduls professionals d'hostaleria, amb CIPO, estem treballant també amb coneixement, conèixer totes les... com gestionar les problemàtiques o els diferents reptes que es poden generar doncs amb Taulí. Aleshores, amb els pares també nosaltres creiem que és fonamental doncs, interlocutar amb ells. No? Com ho estem fent? Doncs ara començarem a fer un cicle de xerrades, no grans xerrades de gent de cultural, sinó petites xerrades que puguin ser d'interès concret pels nens que tenim ara mateix, i intentarem doncs, anar fent, en funció de les necessitats, doncs, anar fent petites xerrades. A part d'aquestes xerrades, que també entenc que van bé per donar a conèixer el projecte, hem vist ara en pantalla que també organitzeu, oi?, activitats els caps de setmana, doncs, musicals, sí. Doncs, també per intentar arribar a la gent, que és el que ara és l'objectiu, no, Eloi? Sí, a través de l'art fem les jornades a portes obertes. Les portes obertes és per donar a conèixer a tota la ciutat el que estem fent, no? I aleshores doncs, ho fem a través de l'art, el teatre, la música, la poesia, etc. No? I és així, no? I ara ho estem promovent amb persones de Sabadell doncs que tenen una petita entitat musical ja reconeguda per la seva trajectòria, no? I que a part són amics. També i que ens ajuden. No? Sí, és important perquè, sí, perquè les despeses són enormes, no? I realment bueno, doncs no deixa de ser una economia fràgil la nostra, no? I tota ajuda és molt benvinguda. Doncs esperem que aquest projecte Ateneu de Sabadell, com deu, ubicat a la casa Tauler d'aquí de la ciutat, pugui seguir caminant. Tot just ara fa uns mesos que va iniciar. Esperem que tot vagi a bon port. Eloi Moyà, ell és codirector d'aquest projecte d'Ateneu. Molta sort, Eloi, i molts encerts. Moltes gràcies, Bernat.